Doncs aquest any, que hem tornat a poder fer el festival en viu, en directe, hem apostat per companyies catalanes, sobretot, i aquest any doncs, una de les idees era promocionar tot el possible les companyies de teatre d'arts de carrer catalanes. Hem pogut oferir 45 funcions de 19 companyies en total. Queda un festival més reduït, més petit que normalment, perquè hem d'aforar els espais per mantenir la distància de seguretat, la neteja, que teníem moltes ganes, estem molt emocionats, una mica nerviosos perquè tornem a estar al carrer, però apostem perquè vagi molt bé i que la gent s'ho faci seu i pugui veure totes les propostes que els oferim. Bé, el que hem intentat és mantenir l'esperit de l'Alcarrer, de tornar a sortir al carrer, perquè l'any passat, malauradament, per condicions i per motiu de la pandèmia, només vam poder fer amb vídeo, amb imatges, no? Enguany tornem al carrer, tornem a agafar espais de la ciutat. També, d'alguna manera, estem provant quines mesures podem prendre de cara a la Festa Major, que serà molt important també poder desenvolupar espectacles a la ciutat, i el que volem és retomar l'esperit del carrer. El carrer torna, tornem a ocupar els carrers, les places, els espais, amb unes condicions molt diferents, això sí, però bueno, tenim calculat que més o menys amb el conjunt d'espectacles podran assistir uns 9.000 espectadors, amb la qual esperem que tingui una bona acollida. Són molt originals, novedosos, bonitos, bueno, que es, en general que son que tiene mucha calidad. Pues animación para la calle, para el pueblo, para los críos, para la familia, para todos. Más que nada también por los niños, para que vean un poco, empiecen un poco a iniciarse en la cultura. Me parece que es muy de agradecer todo el esfuerzo que está haciendo el festival por mantener un año más, a pesar de las circunstancias, este evento, que és una referència pel teatre de calle en tot el país. No? De manera també moltes vegades que la gent tingui accés a cultura, tingui accés a companyies que potser no tenen costum anar a un teatre i no les coneixen, llavors si se'ls posa a prop i fàcil, se'ls obre una porta a un món que de cop és immens per ells. Jo crec que és molt important que amb tot això que passa del Covid se segueixin fent coses al carrer, encara que sigui amb entrades, que no puguin haver 5.000 persones, és igual. La vida canvia i s'ha d'evolucionar i s'ha d'evolucionar amb ella perquè això pugui ser possible. En general hi ha més ganes que mai i el Covid ens ha fet pensar a tots i repensar de les coses que hem perdut i de les coses que teníem. I ara que se tornen a engegar, les veiem amb més amor i amb més ganes i és un gust de notar això, no? Tant el públic com els artistes també. Eh?